Avui, 25 de novembre de 2014, ha començat la darrera actuació per eliminar les torres d'alta tensió que travessen Valldoreix. Durant 2 anys, s'han anat avançant les diferents fases del projecte, que ara arriba a la seva intervenció més visible i també la més esperada, el desballestament de les 12 torres que uneixen Can Cadena i la P7 i travessen tot Valldoreix. En l'acte han estat presents l'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, el director general d'Energia de la Generalitat de Catalunya, Pere Palacín, la directora general d'Endesa a Catalunya, Isabel Buesa, i el president de l'MD de Valldoreix, Josep Puig, que ha agraït la col·laboració de totes les institucions i persones que han permès l'eliminació definitiva d'aquesta infraestructura, que molts creien impossible. Per la gent que hem viscut i vivim a Valldoreix, semblava un impossible, no? Ha sigut un acte de fe, ja diuen que la fe mou muntanyes, no? Doncs em sembla que aquí ens hem trobat amb un cas d'aquests, no? D'aquesta fe que hem tingut en que algun dia aquesta obra pogués tirar endavant, que aquestes torres desapareixessin, doncs ha donat fruit i hem pogut aconseguir-ho, no? El desballestament de les 12 torres acabarà abans de final d'any i haurà suposat l'eliminació de 3 quilòmetres d'infraestructura i un total de 48 quilòmetres de cablejat.